Ambient. Trance. Hola, què tal? Molt bon dimarts. Comencem avui amb les imatges del Meteosat en el canal Visible que ens mostren com el matí ha començat amb estabilitat, amb cel serè i amb sol, però pel Pirineu de Lleida i en alguns punts de la Cerdanya comencen ja a aparèixer intervals de núvols, que són el presagi de la inestabilitat que anirà més de cara a les pròximes tardes. I una fotografia demostra aquesta inestabilitat, aquests núvols de convecció que ens envia en Josep Maria Costa des de la Cerdanya. I ja saben que poden enviar fotografies a la nova tv-girona@gmail.com. Entrem en matèria i veiem què ha de passar de cara aquest dimecres a la tarda, tal i com els hi estàvem anunciant ahir. S'incrementarà la inestabilitat i no només plourà a l'interior, sinó que els ruixats podrien arribar també en punts de la Costa Brava. Per què? Doncs perquè els ruixats es formen a l'interior, però el flux en altura desplaça aquesta precipitació, aquests ruixats, de sud-oest a nord-est. Per tant, podria ploure a les comarques empordaneses, al Gironès, al Pla de l'Estany, fins i tot en molts punts de la selva. Tot plegat, continuem en altura amb aquesta zona d'aire fred, una petita llengua d'aire fred, 12 graus sota zero. No és molt aire fred en altura, però sí que és el suficient com per reactivar el mecanisme que fa funcionar aquests ruixats convectius, aquesta inestabilitat, que també podem veure reflexada en aquest model, en aquest índex d'inestabilitat. Aquesta és la situació d'avui. Observin demà com s'extén i s'incrementa, s'intensifica aquestes condicions favorables perquè els núvols creixin i acabin deixant precipitacions. En aquest sentit, demà tota la demarcació de Girona està en alerta groga pel Servei Meteorològic de Catalunya per ruixats que poden deixar 20 litres en tan sols 30 minuts, per tant, molta precipitació concentrada en poc espai temporal. Així doncs, matí tranquil amb intervals de núvols, tarda en què s'aniran reactivant aquests ruixats i aquestes tempestes més fortes a l'interior, però tampoc les descartem en punts de la costa. Si els hi sembla, ho detallem una mica més. Comencem, com sempre, a la Cerdanya. Al matí ja estarà ennuvolat, fins i tot podria plovisquejar una mica, ruixats dèbils, més clarianes al Veridà, i abans del migdia creixeran nuvolades i descarregaran els primers ruixats, les primeres tempestes que a la tarda esdevindran generals, generoses i podrien ser puntualment fortes. No descartem algun gra de calamarsa. Temperatures sense canvis a un pèl més baixes. Puigcerdà, la capital ceretana, marcarà 27 graus de màxima. Ripollès, dimecres al matí el cel estarà ennuvolat, sobretot cap al nord, amb boires enganxades a les muntanyes, aquest ambient embromat, i podria ploure abans del migdia cap a l'Alt Ripollès en zones elevades de la Collada de Toses, de Núria, Setcases, Ull de Ter, Vallter. Tot aquest sector ja podria començar a reactivar la inestabilitat abans del migdia, clarianes cap al Baix Ripollès. A la tarda, atenció, les tempestes poden ser fortes al terç nord, a l'Alt Ripollès i sobretot nuclis tempestuosos intensos a la vall de Camprodon. Allà podrien descarregar precipitacions importantíssimes, però pot ploure, com veuen, a qualsevol punt de la comarca. Dimecres a la tarda, unes pluges que s'allargaran fins ben entrat al vespre. Les temperatures altes abans de ploure marcarà les màximes 31 graus a Ripoll. Després de ploure, el termòmetre refrescarà i bastant. Mateixa situació, mateix panorama, aquest dimecres al matí a la Garrotxa, cel enterbolit enteranyinat, núvols alts i mitjans, creixeran nuvolades abans del migdia, que ja podrien deixar algun primer ruixat. A la tarda, tempestes que poden ser fortes i poden afectar a qualsevol municipi garrotxí, sobretot importants a l'Alta Garrotxa i a la Serlada Transversal. Poden deixar, com dèiem, 20 litres en només 30 minuts. Les temperatures tampoc canvien, les màximes al voltant dels 32 graus a Olot i a Besalú. Ens desplacem a la comarca de la Selva. Dimecres matí, enteranyinat enterbolit per núvols alts, que seran més compactes, més evidents cap a l'interior muntanyós, i a la tarda també plourà. S'esperen ruixats i tempestes més forts al Montseny, a les Guilleries i al Coll Sacabra, però no descartem que aquesta precipitació pugui afectar la resta de municipis de la comarca de la Selva. Serien menys probables a la Selva Marítima, just a la façana litoral, tot i que no es descarta alguna gota. Continuarà fent calor i xafogor, màximes que superen els 30 graus a l'interior, és el cas de la capital, 29 graus previstos a Lloret de Mar, on la sensació de xafogor serà significativa. Matí enterbolit,
Aranyinat, el Gironès i el Pla de l'Estany, núvols més compactes cap al nord-oest del Gironès i cap al nord del Pla de l'Estany, sense possibilitat de pluja. Al matí no plourà, però a la tarda sí que podrien arribar ruixats i tempestes que es poden extendre a qualsevol punt, més aviat tarda vespre en aquest sector de la demarcació gironina. Les temperatures també seran altes, les màximes per sobre dels 30 graus en general, les temperatures mínimes seran també força càlides, Llagostera apunta una nit de 20 graus de mínima. A les comarques empordaneses, dimecres al matí, intervals de núvols alts i mitjans, més compactes a l'interior, núvols retinguts a les Alberes i a les Salines. Abans del migdia es pot desencadenar algun primer ruixat entre la Garrotxa i l'oest de l'Alt Empordà. A la tarda, les tempestes poden descarregar amb moderada forta intensitat. A l'interior de l'Alt Empordà, a les Alberes, a les Salines, tempestes puntualment intenses, però pot ploure a pràcticament qualsevol punt. Fins i tot podran arribar les precipitacions al Golf de Roses i també al Cap de Creus. Les temperatures no varien tant les mínimes com les màximes i veiem ja l'abans de pronòstic. Dijous serà el dia de màxima inestabilitat. S'esperen ruixats i tempestes, sobretot durant la tarda, que no només afectaran l'interior, sinó també podran arribar a la Costa Brava. Divendres alguns ruixats a la Cerdanya, Ripollès i Garrotxa. No plourà a la Costa Brava. Dissabte fins i tot menys inestabilitat, temps més estable i temperatures que aniran pujant. Per tant, finalitzem anunciant aquest temps inestable, sobretot demà a la tarda amb ruixats i tempestes que poden guanyar territori per la majoria de la demarcació gironina. De moment això és tot. Vagi bé i fins demà.